Els barracons continuen sent una plaga a les nostres comarques i per això exigim a la consellera un pla de veritat, no de propaganda, per acabar amb aquesta situació de precarietat a les escoles. I des d'Esquerra Unida anem a traslladar a les Corts Valencianes la reivindicació d'escolatges que porten anys i anys en barracons i esperem una resposta de la consellera, clar.